Fa un any que Hammam va obrir les seves portes a la Pobla de Massaluca. És el primer negoci de banys àrabs que obre a les Terres de l'Ebre, però està lluny del que coneixem per banys àrabs al país. Quan he llegat a aquest país, he pensat que no he investigat un poc i no hi havia ningú bany, ningú hammam. He investigat un poc i després he tingut la idea de muntar un hammam. Són tractaments autèntics, igual que en un hammam en Marruecos. Sí, son con el jabón negro, el guante y después un masaje con jabón negro también y una mascarilla de arcilla. A part dels banys, ofereixen també massatges i altres tractaments. I tot i estar ubicat en un dels pobles més petits de l'Ebre, té un públic molt freqüent. Estic super relaxada, sempre que estic estressada vinc a veure la Cine perquè treballa fenomenal i té unes mans d'or. Ja fa dies que venim i justament ens han fet abonats i tot, degut del bé que ens agrada molt, és molt bo pel cos i ja quan un se fa gran trobo que encara millor. El primer dia, perquè és que clar, de moment és un cop de vapor que et fa allò, però bueno, ja vaig entrar i a poc a poc te vas trobant tan bé, tan relaxada, que el que dic, estic esperant a tornar ja. L'espai està ubicat entre muntanyes per practicar esport i molts clients aprofiten per fer turisme quan hi van a la Pobla de Massaluca.